Al Bioparc de València han nascut 5 citatungues occidentals. Com veuen, són animals molt pareguts al popular Bambi que Disney va crear ara fa 70 anys. El citatunga està en perill d'extinció i un programa europeu en què participa el Bioparc de València intenta salvar-lo. Este citatunga occidental té menys de 4 setmanes. Va néixer i viu al Bioparc de València. Al mateix temps que ell naixeren 4 animals més. Forma part del programa de cria y reintroducción de esta especie en peligro de extinción. Un programa de reproducción, porque esta especie en ciertas partes de África está extinguida por el comercio de la carne, y es un programa pues, que la reproducción de la especie pues, es muy importante. Queden algunos ejemplares en el Congo, pero en el Senegal ya la han hagut de reintroduir. En este programa europeu participen diversos zoològics de la Unió Europea, entre ells el Bioparc de València. Fa un any dueren de França este mascle, que es distingueix de les femelles per les banyes i la pell més fosca. Els citatungues conviuen al bioparc amb els hipopòtams nans, els pelicans i les oques d'Egipte, entre altres. Este animal és semblant al que va fer famós la factoria Disney i que es va popularitzar amb la pel·lícula Bambi, feta ara fa 70 anys. Que la crisi agudissa l'enginy és evident. Els presentem Tupper Game, una iniciativa divertida i original que du els jocs a la porta mateixa